Déu-n'hi-do. Vaja, quina setmaneta hem tingut. No sé si començar per Fórmula... No, comencem per Fórmula 2, perquè ho heu vist? Mare meva, qui és aquest noi que va de Red Bull, és català, d'aquí a Barcelona, i aconsegueix 2 podis sortint fora del top 10 a Fórmula 2, la nova Fórmula 2. Segon en el campionat, es diu Pepe Martí. I ja és una realitat. Estem una mica tope de hype perquè, Déu-n'hi-do, no ens ho esperàvem. Aquí dèiem, ostres, a veure el qualifying que aniria malament, patapam! No va anar gaire bé. Però la cursa, mare meva, aquest noi, increïble en les dues carreres, remuntada i segon del campionat. Però en l'equip mare, en Red Bull, seguim com sempre. Max Verstappen, 10 de 10, vull dir, gran xalem espectacular, i no només ell, sinó també Sergio Pérez, que va fer una gran cursa. En parlarem avui perquè tenim moltes més novetats. Eric Caldó, Cola, bona tarda. Bona tarda. Quines Doncs sí. notícies ens porta l'actualitat del motorsport? Perquè ha sigut un cap de setmana molt mogut i aquesta setmana, a més, tenim debut de motos. Doncs sí, realment crec que la Fórmula 1 almenys està més interessant fora de pista que dintre. És la trista realitat que tenim avui en dia. Però bueno, començarem sobretot amb el que ha estat un altre boom, una altra d'aquestes notícies bomba que portem aquest 2024 en Fórmula 1, i és una investigació que s'ha obert a Ben Sulayem, president de la FIA, per un intent de manipular la cursa d'Aràbia Saudí de l'any passat. Diem manipular perquè realment se l'està acusant de com intentar interferir perquè no hi hagués, perquè li traguessin, de fet, la penalització a Fernando Alonso que li anava a treure el podi que havia aconseguit en aquesta cursa. Continuant una mica amb desastres, per dir-ho així, catàstrofes, anem a parlar una mica del PIN, que ja ho hem avisat en el programa anterior. Efectivament, ha estat un desastre de cap de setmana i ha tingut conseqüències, perquè han hagut 2 renúncies, Matt Harman i Dirk De Beer, el director tècnic i d'aerodinàmica de l'equip, i això ha fet reformular una mica estranya dintre de l'equip francès amb un triple rol així de director tècnic que es repartirà en el director de rendiment, el d'aerodinàmica i el d'enginyeria. Una mica seguint el que serà el PIN aquesta temporada, no? Seguint també tenim, jo crec que la temptativa del que podria ser la gran bomba ja del 2024, que és aquests rumors que comencen a sorgir sobre una possible anada de Max Verstappen a Mercedes. Són rumors. Ara, Toto Wolff, que va comentar una mica els candidats de Mercedes per 2025 substituir a Hamilton, volia ser caut, però a la vegada va deixar caure un tot és possible en quant a fent referència a Max Verstappen. Més enllà d'això, també amb el clan dels Verstappen tenim les declaracions de Jos Verstappen sobre aquest cas Christian Horner Red Bull, que està donant molt de parlar després de que aquest cap de setmana sortissin proves, teòriques proves, de les acusacions que se li estan fent sobre Christian Horner, i les quals Jos Verstappen va sortir una mica a tirar llenya al foc i va dir que Christian Horner està anant de víctima, que hauria de sortir de l'equip i bàsicament tirant-li totes les culpes i que inclús podria fer destruir a Red Bull. Declaracions fortes i a la vegada incendiàries d'una situació que veurem com continua. Seguim també en Fórmula 1 ja per acabar. Una notícia d'avui que ens ha sorprès una mica i és la presentació d'aquest nou circuit, futur circuit de Qiddiya a l'Aràbia Saudí, que promet ser una altra revolució en quant a circuits, com una mica va intentar ser Las Vegas, amb més de 21 curves, moltes configuracions diferents, inclús una versió de mig urbà, una altra versió de pista lliure, un projecte que veurem si arriba algun dia a la Fórmula 1, però que sens dubte és més que revolucionari. I canviant de tema, doncs ens n'anem a les notícies locals, a la qual comencem amb que Xavier Vidales i Jordi Hereu amb l'Skoda Fabia van guanyar el 6è Rally Rocafort de Vallbona, Barcons i Vinyes amb un Peugeot 206 van guanyar la Diada Winter Off-Road 2024 en classe 1 en resistència off-road, i Alonso Aranda amb un Seat Ibiza en classe 2. També ja per acabar, es va celebrar la gala de premis de la Federació Catalana de Motociclisme a Girona,
reunint els guanyadors dels certàmens de Mototerra i de Motocross. Es va fer la protocolària entrega de premis. I ja per acabar, doncs, quan a nosaltres, en Fórmula Ràpida, teníem la votació d'aquest pilot del cap de setmana que hem tingut diferents categories i finalment ha sortit, com el que tu has mencionat, Arnau, un home que jo crec que ens promet bastantes alegries aquest 2024, Pepe Martí, que ha estat escollit com pilot del cap de setmana amb el 56% dels vots sobre Benjamin Manyac, un altre pilot que ha fet molt bona actuació al guanyar la primera ronda de la Yame Euro Series Azuero en la categoria júnior. Així que, com podem començar, que amb notícies hem anat força calents. Eric, he de dir que el del Jos Verstappen ho va dir el dia de l'aniversari del Jos Verstappen, vull dir que encara té més. Per donar-se aquest regal. I comentar-te també que hem tingut Fórmula Winter Series, hem tingut una ronda no puntuable de l'Eurocup 3, en què Javier Sagrera va pujar al podi 2 vegades, també estava nominat a pilot català del cap de setmana, i Àlex Ribera es va fer segon a la resistència de Qatar, del Mundial de Resistència. Per tant, Déu-n'hi-do, vull dir, anem a full amb el motorsport. I avui he vist que Albert Costa s'acomiada de l'equip que el va rescatar quan no tenia cotxe, de l'equip Emil Frey. Per tant, bé, veurem. Està revolucionat el motorsport català ara mateix, anem a tope. Però anem a fer una mica de repàs de Fórmula 1. Adrià Herrero, anem directe a la cursa de Fórmula 1, ja sabem el resultat, victòria Verstappen, seguit de Pérez i Sainz. Alonso va entrar els punts, però com has vist Max Verstappen? Està en camí del tetracampió del món? Doncs segurament, no? Al final la superioritat va ser màxima, no? Sí que realment es va veure, no? Els dos pilots van complir, és cert que Pérez sortia cinquè i llavors tenia més feina a fer, però realment doncs, sembla que hem començat una mica com l'any passat i tot està dirigit, no? Amb Verstappen acabant amb més de 20 segons de distància amb el seu company d'equip, que va acabar segon, doncs sembla, no?, que es tornarà a repetir la història i de cara a aquest any doncs jo crec que ja està donat i beneït pràcticament, però veient les tensions que està havent a l'equip últimament, doncs això pot fer que de cara a l'any que ve les coses no els hi siguin tan fàcils. Donat i beneït ja la primera ronda, Eric, estàs d'acord o hi ha mundial? Jo ho vaig dir la setmana passada. Aquest mundial ja tenia nom i ha quedat ja va dir evidenciat que ja té nom. O sigui, jo sincerament ja tinc ganes que sigui 2025 per almenys veure si almenys l'any que ve, escolta, no sé, és que realment i m'atreviria a dir que la superioritat es veu més en la figura de Max Verstappen que no en l'equip Red Bull, que també, òbviament, sí que anàvem una mica. Jo crec que ens han donat falses esperances aquest cap de setmana, perquè anàvem veient els llibres, cap dia liderant, semblava que no et posaven el cotxe a punt. Això feia una mica somiar, no?, al cap i a la fi, de dir, estarà endavant, però potser no tant, potser passen coses. Doncs res, classificació, Max Verstappen no tan lluny, però ho va fer, i en cursa, és que en cursa tu veus el ritme de Max Verstappen, i jo la sensació que me'n vaig d'aquest dissabte que vam tindre cursa del Gran Premi de Bahrein és de que Max Verstappen una altra vegada a ritme pur no el veig ningú guanyant-lo. El problema, Eric, perdona, Arnau, és que tot el que tu has comentat dels lliures, però a més a la classificació, no, que vam veure que tot estava tan igualat, fins i tot l'equip Red Bull, doncs això fins i tot va fer, no, que ens penséssim, no, que potser és el que has dit, que no estiguessin tan lluny, però el problema és que en ritme de carrera, no, doncs és una altra cosa completament diferent. A més, Pérez, que sortia cinquè, que es va quedar a 3 dècimes. A 3 dècimes vam veure molta gent en classificació, per tant va ser una classificació ajustada.
que vol dir que Pérez va fer una bona classificació en el fons, però és que en carrera Pérez, a la que es va ficar segon, va començar a controlar el ritme, per tant, semblava que tingués més, no va voler apretar, sempre anava controlant la distància amb Carlos Sainz i els pneumàtics, i el mateix va fer Verstappen, que va parar quan va voler, i tant un com l'altre pilot, sobretot Verstappen, evidentment, un pas endavant, però tant un com l'altre està clar que són els millors ara mateix que tenim a la graella de sortida, tant en cotxe com en pilotatge, en gestió de pneumàtics, això segur, i en gestió de cursa també, perquè Pérez torna a començar bé la temporada segon on se l'esperava. Què penseu, Sí. aviam? Jo, Digues. o sigui, en Pérez, jo sempre tinc el dubte, no? Perquè ja ho hem vist més d'un cop que comença molt bé la temporada, les 3-4 curses, no? Fins i tot guanyant, i després com que ja li comença a costar una mica i Verstappen agafa un ritme completament diferent i ella és de simple, no? Llavors jo crec que el que ha d'intentar Pérez no és aguantar, no? I ell ha fet un bon inici de temporada i intentar això mantenir-ho al llarg de les 24 curses. Sí, no, és que sincerament Pérez la feina que té avui en dia és cada segon. I és la trista realitat que a vegades jo crec que també juga molt en la part mental del pilot i que després al llarg de la temporada també per això veiem un Pérez més irregular, amb més problemes, més superat per els equips que estan just darrere. I que ara jo crec que arriba doncs, això, amb les energies renovades, una mica com va passar l'any passat, no? Que va tindre aquelles 2 victòries a l'inici del campionat. Allà es creix una mica de dir, per què no li lluitem al campionat amb Verstappen? I després, ve el que vam veure l'any passat, no? Però sí, no, realment, aviam, Checo Pérez és un pilot que, carai, ha demostrat que té potencial i el té, però crec que estem veient segurament el prime de Max Verstappen i crec que el prime de Max Verstappen està anys lluny de la millor versió de Checo Pérez. I per aquest trist motiu, segurament, ojalà m'equivoqués, però tristament no veurem gaire cosa més del que hem vist aquest cap de setmana del pilot mexicà. El prime, el subprime, no? Potser Max Verstappen està. Sí. Jo vaig escoltar una entrevista que li van fer a Pérez en el Beyond the Grid de Fórmula 1, que és una entrevista que fan, i va explicar per què no estava igual que Verstappen durant la temporada passada, i és perquè van intentar adequar el cotxe al seu estil i es van passar massa i això va fer que anés tan lent i al final de la temporada ja ho van anar recuperant. Jo crec que aquest any estaran les coses bastant més igualades en el sentit de que Pérez estarà, penso jo, més constantment a la segona posició i en alguna cursa, evidentment, per estratègia o que sigui, segurament en circuits urbà com Aràbia Saudí i Bakú, doncs potser guanyant, evidentment, per què no? Llavors, Esperem. ja veurem què passa, no? Parlem de Ferrari perquè els esperàvem també en tercera posició. Per cert, ningú va acertar la porra. Ningú, vull dir, no. Desastre. Desastre total, vull dir, jo vaig ficar Piastri, va quedar al 8è, vull dir, Leclerc fora, Pérez... Mira, jo em vaig apropar primer segon, jo 2 punts, vosaltres 1 punt, jo 2, mira. No, però algú va ficar Sainz, em sembla, no recordo, ara ho miraré. Jo vaig posar Pérez, així que... Aviam, espera que ho tinc per aquí. Bueno, ara ho trobaré. Però el que volia comentar, una cosa complicada, mira, ja ho tinc. Algú havia ficat primer Pérez, exacte, l'Eric havia ficat primer Pérez. Però, Eric, tu cap, o sigui, Jo 0. Jo em retiro dels pronòstics, ja. 2 punts Arnau, 1 Adrià i 0 l'Eric. Comencem bé, Comencem bé aquesta porra, a veure... Bé, el que volia comentar, no? Ferrari, no? Que esperàvem potser Leclerc més endavant, però bueno, vam tenir aquest problema de... Bueno, semblava un problema de frens, no? I que va permetre també a Carlos Sainz estar en el podi. Com vam veure la cursa dels 2 Ferraris? Sí, al final l'Arnau a Leclerc des del principi veiem sobretot el revolt 10, no? Que sortia cada 2x3, no? I que tenia tots aquests problemes. De fet, Carlos també va comentar després de la cursa que també va patir. Ara no me'n recordo quin tipus de problemes, però al final semblava que els de Leclerc eren més greus i al final els problemes i també la determinació de Carlos, que tampoc
en el moment en què Leclerc estava per davant seu no s'ho va pensar ni 2 vegades, no? Es va llançar el cotxe i que jo potser veig que pot arribar a ser la dinàmica d'aquesta temporada, perquè al final Carlos sempre acostumava a preguntar més, no? I a ser una mica més, anar amb més calma i vam veure una actitud potser una mica diferent d'ell. I res, al final sí que Pérez va jugar una mica amb Carlos, com tu bé has comentat, Arnau, amb la gestió, perquè semblava que Carlos s'apropava, no? Però al final Pérez tornava a apretar i s'anava, però crec que és positiu dintre de la situació dramàtica de la superioritat de Red Bull, doncs veig positivament, no? Perquè van demostrar ser el segon equip amb bastanta firmesa i tampoc van tenir, a part dels problemes amb el monoplaça, no? Van poder gestionar-ho bastant bé i tampoc es van veure molt apretats, no? Pels homes de darrere. Sí, totalment, totalment. En Ferrari jo crec que, a dia d'avui estan una mica en aquesta posició de ser la nostra esperança de veure una mica d'espectacle, de veure algú apretant a Red Bull. Si bé Mercedes, vam veure que començava molt fort amb Russell, però després es va desinflar. Sí que donava la sensació que que si Ferrari, deixant una mica al costat aquests problemes una mica de mecànics, avaries, que per sort per ells, perquè podria haver acabat amb drama, podria haver acabat amb algun de fora, com l'any passat ja va passar amb Leclerc, anant segon, doncs fes això, no? Que el ritme sembla que està allà i que podem veure això, un Ferrari. Veurem sobretot les lluites internes, no? Com comentava l'Adrià, amb un Sainz que no s'ho pensava 2 vegades i que jo tinc la sensació que potser això fa que des de dintre la cúpula Ferrari li vulguin parar una mica els preus. De dir, no sé fins a quin punt Sainz podrà estar per davant de Leclerc, com ha estat aquest cap de setmana, però jo crec que si hem d'escollir un primer pilot i un segon pilot aquest any, ja no a nivell de rendiment, sinó a nivell una mica de qui continuarà l'any vinent, doncs estaran els rols bastant definits. I això, veurem com senta dintre de l'equip italià, que per ara ha tingut un primer combat bastant net, però aviam com continuen els següents. Home, està clar que i creia, quan deien que tots dos tenen un tracte igual, potser el tracte el tenen igual, però mentalment sempre ha sigut Charles Leclerc el primer pilot, perquè és el pilot de l'acadèmia i és l'únic que han pujat, a part de Jules Bianchi, a Fórmula 1, l'únic. Per tant, és que és com Verstappen i Red Bull o Verstappen i Vettel en el seu dia. Sempre prioritzaràs el teu pilot estrelleta i és el que fan, és el que han fet i és el que seguiran fent. Tot i això va tenir problemes amb el que deia l'Adrià, amb el fre, per tant, una mica difícil de comparar els ritmes. Parlem d'Aston Martin, no? Perquè molt lluny de Mercedes i de McLaren hi haurà remuntada. A mi m'agradaria destacar, abans que comenteu sobre Aston Martin, i en especial a Fernando Alonso, Lance Stroll, que a la primera volta va tenir aquell incident i que va acabar molt a prop de Fernando Alonso, que a vegades Lance Stroll no reconeixem el que fa, li va fotre canya l'altre dia, però la realitat és que Alonso va fer una parada de més per assegurar la posició que tenia, com vau veure, perquè a mi, sincerament, esperava una miqueta més Aston Martin i clarament està per sota de Mercedes i McLaren. Sí, al final ha sigut com el cas oposat a Red Bull, no? També molt a dalt en ritme de classificació a una volta, no? Però el Red Bull era un coet en tantes llargues i en canvi l'Aston Martin va ser dramàtic, no? Durant tota la cursa es veia que no podia, no? Ni amb Mercedes ni amb McLaren. De fet, es va veure clarament a les primeres voltes, no? Com Alonso va ser apretat per Lando Norris i Oscar Piastri i no va poder fer res per defensar-se. I realment, com bé has comentat, Stroll, que li va donar, si no recordo malament, Hülkenberg, el primer revolt per darrere, i va fer aquesta bona remuntada, però Alonso realment va estar en terra de ningú durant tot el rato, no? Perquè gran part de la cursa tenia a Zhou darrere i que tampoc l'apretava massa i Alonso per davant doncs, no podia fer res per agafar els McLaren, no? De fet, fins i tot,
després de la cursa es va veure que el ritme de cursa de Haas va ser millor que el d'Aston Martin, per tant, totalment dramàtic i jo esperava molt. I el de Guan Yu Zhou també, pràcticament, vull dir... Sí, Ara també en parlarem d'aquests dos. Eric, com vas veure Aston Martin? Perquè en carrera jo inclús vaig veure millor en ritme a Lance Stroll perquè es va quedar a 18 segons o així. I clar, recordem que es va tocar la sortida i va perdre més d'1 minut. Per tant, com ho vas Sí, veure? no, realment també s'hauria de parlar de l'estratègia que va seguir Alonso, També. la qual, bueno, donava la sensació que no era la més acertada. Jo penso que buscava una mica, bueno, el factor safety car, que podria, pues, per què no, haver-lo beneficiat bastant, almenys per intentar pues, adelantar, no sé si Piastri, jo crec que sí, Hamilton, però és que el ritme no era massa bo. Si no estaven les coses per donar masses alegries. Jo crec que és una mica la decepció que podríem tenir tots, perquè a la que van començar els lliures realment semblava la sorpresa, semblava que podien ser una mica la revelació d'aquest gran premi, veient-los, pues això, en ritme d'una volta força forts, també les tandes llargues dels lliures pues, no semblaven pas dolentes, però a l'hora de la veritat, pues, bueno, jo crec que ens vam emportar tots una decepció veient com en lloc d'anar cap endavant anaven cap endarrere. I es veia sobretot pues, això, un Mercedes i un McLaren que tampoc veig que estiguin pariant-se masses coets, perquè penso que han perdut rendiment en comparació amb Ferrari i el Red Bull respecte a la temporada passada, però sí que jo crec que el que ha perdut més dels 5 primers és Aston Martin, i ara veurem, jo crec que és el gran dilema, és una mica el que haurien d'haver fet l'any passat, havent començat amb una base molt forta, com la que van tindre, doncs aquest any una mica al revés, més obligats encara a millorar, a evolucionar aquest cotxe i a fer-lo, doncs, perquè no competir primer amb McLaren i Mercedes, després ja acostar-se a Ferrari i veure fins quin pot ser el potencial, no, extreure d'aquest cotxe. Mentrestant, doncs jo crec que serà l'equip a perillar més a la zona de punts i que, com comenteu, equips com Haas, el Sauber, inclús vam veure una mica també decepció als RB, però que realment jo crec que a les properes curses no els hauríem de descartar que estiguessin per allà a prop. Veurem els alpins si desperten algun dia. Hi ha molts equips per allà darrere i aquests equips voldran puntuar al llarg de la temporada. Williams, que també amb Albon segur que més d'una cursa es plantarà allà. I a dia d'avui tenim 5 equips que ocupen totes les posicions de punts. I els últims ara mateix són Aston Martin, els més vulnerables i els que tenen totes les de perdre punts a les properes curses. A no ser que espavilin o que veiem coses diferents a partir d'ara, perquè també l'any passat també vam veure un panorama a Bahrein i a les poques curses en teníem un de completament diferent. Així que s'haurà d'anar seguint una mica també com evolucionen els cotxes, com s'adapta a les següents pistes, que tenim circuits bastant diferents. Ara anem a Jeddah, circuit urbà, Melbourne, que també té una mica les seves característiques peculiars, i a partir d'allà anirem seguint en circuits com Xina, que fa la tira que no hi anem. Bueno, veurem, perquè jo crec que a dalt de tot tindrem el Red Bull fixe, però potser a la part dels mortals podem veure més moviment i això almenys que sigui entreteniment. Fixem Red Bull a dalt de tot. Bueno, m'ha agradat la reflexió que heu fet. La veritat és que jo només dic que si McLaren millora igual que l'any passat, compte. Perquè l'any passat McLaren va començar a baix. Total. A veure el PIN, si fa un McLaren aquest any també aniria bé. Jo he parlat amb gent del PIN i bueno, no pinta bé la cosa ara mateix, no pinta bé. Jo crec que en lloc d'anar cap amunt, aniran cap a baix. Sincerament, si és que es pot anar més a baix. Jo penso que el problema sempre ha sigut directiu, no del team principal, sinó del que està per sobre el team principal, diguéssim, de la corporació. Sí. Que volen córrer i a Fórmula 1 no es pot córrer, s'han de fer les coses bé. I ha passat el que ha passat, perquè cada X temps hi ha un nou team principal. Potser
l'Otmar Sofnauer no era el millor, però el Marcin Bukowski, no sé, el van fer fora perquè sí. Sí que és veritat que el Cyril Abiteboul, aquí va començar la flipada una mica de Renault, no? El PIN, Sí. però amb el Cyril Abiteboul dic, però és que han vingut després no he entès. I ara el Laurent Rossi ja patapam, a baix de tot. Vull dir, pensar-se que el mànager de dalt pots fer allò de sota és molt més complicat. Bueno, he parlat del PIN, però aquí parlant del Kik, no? Amb Wang Yuzu i del Haas, perquè Hülkenberg va remoltar i tenia un millor ritme que Alonso, i Magnussen 12, per mi van ser les sorpreses del cap de setmana, perquè més o menys tot l'altre, o de la cursa, més o menys tot l'altre ho esperàvem, i Magnussen va estar a prop dels punts, igual que Wang Yuzu. Sí, al final, tenint, com bé ha dit l'Eric, la decepció una mica del CRB, no? Doncs sí que Sauber i també Haas doncs, els vaig veure molt bé i, de fet, sembla que Haas, a part de que ja Hülkenberg va arribar a la Q3, no? I Magnussen va passar a la Q2 i ho van fer prou bé, doncs sembla que, de moment, el problema que tenien l'any passat de degradació, no? Durant les curses, que patien molt, sembla que ho han pogut solucionar i, de fet, és l'equip que més ha millorat, no? En ritme. Llavors sí que el pas endavant sembla que és bastant important i veurem on acaben. I també em va sorprendre sobretot la cursa d'Azú, no? Que el vaig veure bastant ferm, no? A la 11a posició, no? I bastant bé en comparació amb, si agafem la referència de Bottas, no? Doncs el pilot xinès el vaig veure bastant superior i que va poder controlar molt bé la cursa i realment era el màxim, no? A lo que podia optar. Sí, realment, jo us ho vaig advertir la setmana passada, Sí. amb Haas, ho vaig Té raó. dir, vosaltres el posàveu a sota del tot, jo he dit Haas, l'any passat, Tu, Eric, una de cal i una de arena, eh? Bueno, això ho he acertat. Això ho has I el acertat, PIN, això sí ho has acertat, sí. I el PIN al final de tot també ho he Sí. acertat. Sí, Han correcte. sigut els meus dos grans logros del cap de setmana. No, però realment és lògic, ho trobo lògic inclús, no? Que Haas va tindre un any desastrós l'any passat i un equip que ja veu que l'any passat pues, les coses no funcionen, ja et centres amb el cotxe de l'any vinent. En canvi, un equip com el PIN, que bueno, estava ja lluitant pels punts, que estava una mica pues, intentant evolucionar el cotxe al llarg de l'any, potser es van intentar centrar massa en el cotxe de l'any passat. Eric, no, Haas No. va portar una versió nova al Gran Premi d'Austin, perquè no anava, i no va anar. I portaven mig any amb la segona versió del cotxe que el Hülkenberg deia que li agradava més la primera i que una portava i l'altra no. Vull dir que sí que durien treballar l'any següent, tot el que... però que igualment l'any passat seguien treballant amb el cotxe i no els hi anava, i aquest any sí, Jo penso que potser sí que ha afectat més el canvi de team principal. Home, en ritme no crec que afecti això, no sé. No, en ritme no, però no sé, crec que potser es poden aportar coses diferents a Però el l'equip. team principal el van canviar a principis de febrer, és que tampoc... El team principal i 4 directius de l'equip, això no crec que afecti, ja estava el cotxe muntat. No, jo penso sincerament que l'any passat tenien que tindre els ulls ja posats en aquest, almenys més aviat que altres equips, i jo crec que al cap i a la fi es veu un cotxe més preparat. I això no, i el que volia dir a continuació, no penso que potser es mantinguin aquí en aquesta posició al llarg de tot l'any, perquè ara veurem la famosa cursa de desenvolupament, aviam les millores que pot seguir portant Haas, perquè també, i recordo també, no sé si l'any passat no, o l'anterior, Haas estava arrossant el podi pràcticament a Bahrein. Un Magnussen, si no em falla la memòria, que va quedar cinquè. Sí, quart o va cinquè. abandonar els Red Bulls, vull dir que... Exacte. Aleshores, no creiem victòria amb Haas, però sí que trobo que han donat un passet endavant. També, com comentava l'Adrià, m'ha sorprès bastant, no?, la cursa de Guan Yu Zhou, que sempre ha estat un pilot una mica a la corda fluixa, criticat, potser no se li ha acabat de donar el valor que potser té, no?, com tu comentaves amb el cas de Stroll, no? Però curses així jo crec que demostra que té valia per la Fórmula 1.
Òbviament, no sé si en un equip punter ho podria fer molt millor, no? Però sí que demostra que val per estar aquí, que Sauber, i realment, doncs, bueno, veurem aquesta lluita intermitja perquè hi ha molts equips, hi ha moltes coses per allà enmig, i jo segueixo dient que l'RB jo crec que ha de córrer. I si no ha corregut aquí a Bahrein, És aviam on tot ho fa, però màrqueting, nen, és tot màrqueting. és tot màrqueting, però jo crec que la mà de Red Bull també la té en altres aspectes. Bueno, qui té la mà de Red Bull és Pepe Martí, que en classificació gairebé queda segon, però al final se'n va anar a la 11a posició, no va poder millorar l'última volta que va fer. Va sortir 11è a les dues curses, va fer podi a l'esprint, que ja va ser espectacular, i va fer podi a la cursa principal, que ja es va ficar tercer a la sortida. A mi només em ve una paraula, bueno, dos, sense paraules. Vull dir, en quali sabem que no és el seu fort, efectivament, va ser així. Però la carrera, vamos, si el Fórmula One Manager hauran de canviar, que el Pepe Martí li tenen la nota molt baixa. L'han de ficar en ritme de carrera altíssim. Vull dir, espectacular, i espectacular també, ho hem de dir, Zayn Maloney, que va guanyar les dues carreres, el pilot de Barbados, però com vau veure Pepe Martí, perquè per mi va ser increïble. Sí, sobretot, si no recordo malament, crec que va ser a la segona cursa que hi va haver un incident important, no, al primer revolt, i Pepe ho va poder esquivar molt bé, no, i va poder seguir progressant. Al final... Es va tocar el company d'equip Fittipaldi, van tocar Isaac Hadjar, que sortia segon, el company d'equip de Pepe Martí, que en principi ell ha de lluitar pel campionat, i no Pepe, en principi, i el Fittipaldi no el va poder evitar, i se'l va endur i certificar, i ho va poder evitar Pepe, correcte. Sí, i també que a l'esprint va avançar a Hadjar, no?, el company. Sí, sí. O sigui que, com tu has dit, a quali hi ha millora, però al final a les dues curses, doncs, jo ho vaig veure genial, no? I al final s'ha de tenir en compte la situació, no? Que ostres, canvies completament, no arribes a la Fórmula 2, algo molt complicat, primer gran premi, no? I fas un doble podi, no? Demostrant tot el que ets capaç, no? I al final segurament amb molts nervis i suposo que també responsabilitat, no? Però va ser genial i jo dèiem l'altre dia, no? A veure com feia, no? La primera cursa, no? I de moment sembla que ha complert amb totes les expectatives i segur que al llarg de la temporada, si ha començat així, doncs segueix igual de bé o a millor. Bueno, ara és difícil mantenir-ho, no, Eric? Sí, això és veritat. Però... Sí. Jo haig de dir, i si em permet l'expressió, que a mi em va deixar flipant. Perquè no... Flipat està correcte. Està correcte, doncs... és la sensació que em va deixar, perquè no m'ho esperava. I ho vam estar comentant amb la prèvia de que jo veia que tenia que ser un any d'adaptació, de fer un bon resultat, però és que me l'esperava mitja taula cap enrere. I aquí, sorpresa agradable, molt agradable, i que jo crec que és una carta de presentació com una catedral de dir... És que és un pilot que jo crec que és el clar exemple de treballar en silenci per arribar a dalt de tot. I Pepe mai s'ha de... Creu-me. Pepe és una persona que se la veu, que és currant, que és treballadora, molt intel·ligent, però mai ha estat allò un d'aquests noms que arriben a la Fórmula 2 i s'espera molt d'ells, no? I la primera cursa que fa a la seva vida a la categoria es marca un doble podi amb un Campos que, mai ha estat un dels equips més forts de la graella, que tot i així sabem que està tot molt igualat, no? Però no està en un Prema o no està en una RT que els posen allà i molts cops ja esperem que estiguin a dalt de tot les primeres curses, no? No sé, jo crec que és un conjunt de factors que fan que aquest doble podi sigui especial, sigui diferent i que sigui una molt bona imatge per Pepe de cara a el que vingui al llarg d'aquesta temporada, no? No m'atreviria a dir que lluitarà pel campionat perquè penso que és un objectiu molt ambiciós, però sens dubte crec que ha demostrat que pot tindre el ritme per fer podis i per guanyar curses. I jo crec que la primera cursa sí que m'atreviria a dir que ha d'arribar aquest any
no com una obligació, sinó que acabarà arribant pel fet de veure que té el ritme, l'adaptació i la capacitat per poder-ho aconseguir. Dèiem, no? És una Fórmula 2 de les millors dels últims anys, amb més nivell que mai. I hi ha un nou statu quo, no? Rodin, l'antic Carlin, arrasant, en Zane Maloney, un pilot clarament doncs, que ha canviat d'estructura de Fórmula 1 i ho segueix fent bé. T'he de dir que el de Prema potser era inclús esperat. Per si anàvem veient què va passar la temporada passada, els pilots de Fórmula 3 no van acabar, de Fórmula 2 anaven superbé, però no van rematar, qui va guanyar el campionat va ser Pourchaire. A l'F4 italiana, pilotazos, però qui va guanyar no va ser Alvin Lindblad, sinó Casper Stuka, que ha debutat a Fórmula 3 aquesta setmana. Compte, vale? Perquè a vegades sempre tenim el Prema al cap o la RT, i està el Rodin i està Campos, no? Que per fi amb dos pilots bons, ho ha fet bé i està allà al davant amb els dos, i Kush Maini, que va fer la pole position i ens va sorprendre a tothom. I el de Prema també l'any passat. Van perdre contra Gabriel Bortoleto a Fórmula 3, un Trident. Vull dir que, compte, però clar, tothom estava mirant Andrea Quimentonelli, que és qui sona pel seient de Mercedes, i Oliver Bergman, que és qui sona pel seient de Haas, i que és tercer pilot de Haas i de Ferrari, i que en total farà 6 free practice 1, Déu-n'hi-do, 6 o 4, perdó, 4 practice 1, desapareguts. Vull dir, al final Antonelli va fer un punt el diumenge, però el dissabte, perdó, però... L'únic que li vam veure va ser aquell adelantament, no? A Bergman. Alguns destells a Antonelli li vaig veure, però no gaire. A mi em sap greu, jo els conec i tant, i conec també la seva cap de premsa, però ens ha de demostrar Antonelli aquest any que és un pilot que sap estar al mig, diguéssim, saps? Que sap avançar, que sap lluitar-s'ho. Això és el que costa més, perquè ha perdut moltes carreres perquè no sap estar al mig. Ja veurem què passa, la temporada és molt llarga i a Prema hi haurà feina i segur que la faran, però... I la pressió mediàtica. La tenen? La pressió mediàtica, no, però dic la pressió mediàtica sobretot per aquest xaval, d'Antonelli, s'està fent molt gran. I que sent tan jove ja t'estiguin col·locant en un equip com Mercedes és algo que jo crec que t'ha de fer voler sortir cada cursa arrasant, i a vegades la mentalitat et fa que sigui completament diferent al que tu vols. I això és algo que haurà de gestionar, perquè els rumors seguiran allà i les temporades és llarga, perquè acabem de començar, i jo crec que és optimista pensar que aquest noi podrà arribar a Mercedes l'any vinent. Veurem si ens equivoquem i fa una temporada de Fórmula 2 brutal, però almenys pel que hem vist fins ara, talent segur que en té, però s'han de gestionar moltes altres coses més enllà del talent. De rumors que dèiem, per exemple, la setmana passada el deies tu, no? Que Pérez, si manté el segon, en principi, via lliure per seguir. També he de recordar, jo sempre ho recordo, que si no mireu el Drive to Survive o no sé, o algun vídeo de Red Bull, que sempre surt el Horner, no sé si és el Drive to Survive o un vídeo de Red Bull ara, però que sempre surt l'estadística que és que Mèxic és el segon país on més es ven Red Bull. El primer, l'àrea, diguéssim, és Holanda, Bèlgica, el Benelux. Vull dir que, i mireu el cotxe, quins logos hi ha. Hi ha els acords americans de Red Bull i després tot Mèxic. No hi ha ni els patrocinadors de Verstappen, només els té casco ell. Vull dir que això també tinc en compte, que al final decideixen els accionistes també qui corre en aquests equips. Però bueno, tema Pérez, jo penso, no sé què en penseu vosaltres, que està una mica més arreglat, però clar, el lío, el cacau, tenim aquí a Mercedes, no? Heu vist alguna novetat en aquest sentit? Què creieu, això de l'Antonelli obre porta a Sainz, potser? O inclús si heu vist algú que diu Alonso o Vettel, inclús he sentit, en Rosberg, que ja va desmentir que no tornarà. Què heu sentit, què creieu, què heu vist sobre el seient de Mercedes? I estem parlant de Mercedes perquè és el primer que haurem de tancar i segurament serà l'últim. Bottas, inclús, he sentit.
De Mercedes, el que has comentat de Kimi Antonelli i també tot per lo que està passant a Red Bull, doncs també va sortir Verstappen, però és que jo tampoc m'ho acabo de creure, Verstappen a Mercedes. Llavors, jo crec que ara mateix dependrà molt també de com evoluciona tot aquest cacau que tenim dintre de l'equip Red Bull, no? També és veritat que vaig llegir que depèn de com anés a Aston, com tu has dit, Arnau, doncs Alonso, que també podria ser una opció. No sé, al final crec que el moviment de Hamilton doncs, ha donat peu a moltes sèries de possibles moviments dintre del mercat cap a 2025 i a sobre tot això ha crescut, no?, amb tota la situació que està vivint l'equip Red Bull. No? Al final podem fer un munt de pilots, no?, de diferents situacions que poden haver, no?, en el futur, però jo ho veig bastant obert i sobretot centrant en tot el cas de Christian Horner. Sí, realment és difícil dir ara una previsió d'això perquè poden sonar molts pilots, realment poden haver moltes possibilitats. I jo crec que a dia d'avui és que no sé ni si estaran trucant ja a algun pilot. O sigui, tinc els meus dubtes perquè jo crec que volen primer... No, massa d'hora, penso. Però sí que, veient una mica les possibilitats, aviam, Max Verstappen penso que per l'any vinent seria una tonteria com una casa anar-se'n a Mercedes, perquè seguirà tenint el millor cotxe Red Bull pràcticament segur. De cara a 2026, un canvi d'aires no el veuria jo pas algú malament, però òbviament doncs, hi ha moltes coses pel mig que se'ns escapen. Després sí que l'opció més lògica que podria arribar a veure podria ser un Fernando Alonso, de cara a donar-li doncs, això un any o dos i ja prepares el Kimi Antonelli perquè no sé, puja a Fórmula 1, si això, doncs, un equip més petit, tipus Williams, o inclús Aston Martin, no sé, un equip més que no sigui Mercedes a dalt de tot, i tens un Alonso que saps que tampoc se't tirarà 5 o 6 anys aquí, o no hauria, sincerament, ja no sé què dir, però no hauria, no? I això, ara també tens pilots que no són tan veterans com podria ser el cas de Sainz, una tornada de Bottas no la veig per res, i el que sí que veuria com a opció lògica, si no hagués tingut millor, doncs, com dir-ho, les actituds, potser entre companys d'equip o una mica no sé, a mi m'ha fallat molt i jo sé que te l'estimaves molt, Arnau, l'Esteban Ocon. Pensava... Sonen els seus Alpine, també, ara, clar. I seria l'opció lògica, perquè va estar dintre de Mercedes, era el favorit en el seu dia, però penso que els últims anys, sobretot amb la sensació aquesta de que és molt agressiu, molt, no sé, una actitud que no li fa massa bé. I et deixes un, jo crec, que és Lando Norris, encara que tingui contracte. Sí, no, realment. Sempre és el pilot favorit de tots els caps d'equip que va tenir, per tant, segurament hi ha alguna clàusula, sí, segurament hi ha alguna clàusula, però si Lando veu que el Mercedes no millora i que el McLaren segueix per davant, seguirà tot igual. Si veu que passa al revés, estic segur que hi ha una clàusula al contracte per marxar i això ja ens donaria un altre statu quo, una altra vegada. Però Déu-n'hi-do, està el mercat calent. I Haas, també, Déu-n'hi-do, la de gent que hi ha per Haas l'any que ve o per seguir, ja ho veurem. Perquè ara, amb un altre cap d'equip, doncs, tot canviarà una mica. Anem a motos, va, que comença aquesta setmana. Adrià, t'apartem una mica de motos, perquè, què, ho has seguit o no, tu, Adrià, al final? Has mirat alguna cosa? Bueno, sí, estava esperant a que comencés que ja és la primera cursa aquest fitness. Bueno, ja t'expliquem. A tu i a tothom, i després... Bueno, Eric, venim de Francesco Bagnaia com a gran favorit i que ha renovat contracte fins al 2026 amb Ducati, si no recordo malament. Tornarà a haver-hi duel Bagnaia, Jorge Martín, podem anar a Bastianini més al davant aquest any. Com veus la temporada de MotoGP?
Pues molt més interessant que la de Fórmula 1, sincerament. Sempre. Sempre, sempre. És el gran tapat MotoGP i sobretot perquè té una igualtat molt gran. S'ha vist aquests últims anys, si bé Ducati té la millor moto i s'ha vist que és la més regular i segurament l'equip principal de Ducati el que hauria de ser el favorit a guanyar els campionats aquest any una vegada més, sí que fa aquest factor, no?, de que hi ha tants pilots Ducatis i són pilots molt bons que puguin, per què no, animar aquesta lluita, no? Veurem també el tema lesions, que no afectin, perquè és un factor que en Fórmula 1 el tenim, en MotoGP és molt més present i fa que es puguin, caure de l'equació com va passar l'any passat amb Enea Bastianini, que si no arriba a ser per aquella lesió inicial podria haver estat també en aquella lluita, i que jo crec que pot ser un dels que animin més la troca de MotoGP aquest any. La teoria diu que Jorge Martín i Bagnaia haurien de ser els favorits. Són els pilots més forts, són els que mantenen un ritme més elevat i a la vegada més regular, perquè sempre tenim algun pilot que altre despuntant en alguna cursa, però a la següent a vegades es venen avall. Però jo crec que Enea Bastianini, si vol mantenir aquest lloc dintre de l'equip oficial de Ducati, ha de ser el seu any. Ha de ser el seu any i ha de demostrar que pot almenys estar a l'altura de Bagnaia, perquè si els veu superat amb una temporada completa per Martín, penso que Martín podria acabar pujant on l'any passat es mereixia haver estat, no? I més enllà d'això, tenim molts altres factors interessants, no?, com KTM, amb uns pilots molt agressius i a la vegada molt competitius. Exacte. I sobretot amb aquest debut de Pedro Acosta, que serà un dels grans atractius d'aquesta temporada. Ja ho ha deixat una mica així, deixant les sensacions, no?, a la pretemporada, amb temps bastant competitius i estan inclús a la part alta de les classificacions, i se li diu que podria ser com el nou Márquez. No sé si les expectatives han de ser tan altes i més amb una moto com Gasgas, però realment jo crec que té el talent i la mentalitat per fer, per almenys aquest any, deixar anar coses maques. Home, jo no sé si és un nou Márquez, perquè de Márquez n'hi ha molt pocs, i Márquez el poden considerar com a mínim dels 3 millors pilots de la història, juntament amb, penso, Agostini, Rossi, i bueno, si vols ficant Mick Doohan també, dels 4 millors, va. Però és que és molt bèstia dir això d'un rookie encara. Jo costa... No sé, està clar que el grup KTM va millor. Va millor. A mi m'agrada molt l'estès en pretemporada de Pol Espargaró, que és provador de KTM i que farà alguna carrera aquest any. I tinc ganes de veure Pol Espargaró quan faci les carreres amb KTM, realment, una altra vegada, a veure com va, igual que Pedrosa, que l'any passat, quan va fer les carreres, va donar un toc d'atenció als pilots, tant a Misano com a Jerez, i ens va enamorar tots. Jo crec que KTM, sobretot, l'any passat podien haver estat més a prop i els pilots van fer el tonto, especialment Jack Miller, especialment, i em fa ràbia dir-ho, però és que Jack Miller, dels 4 que hi havia, jo és que seria qui hagués fet fora, perquè el Pol Espargaró va caure, va estar mitja temporada fora, però després va anar recuperant el ritme a poc a poc. Augusto Fernández va fer una temporada perfecta, dintre del que pot ser Gasgas, i Brad Binder ho anava lluitant, tenia caigudes a vegades tontes, però estava allà, al final va fer tercer en el campionat. Vull dir, estava allà. Podria haver estat més a prop, segur, però el Miller crec que no va quedar ni al top 10 al final del campionat. Vull dir, clar, no, és inadmissible per mi. Llavors, jo crec que Jack Miller aquest any se la juga, el KTM, passi el que passi. I a Ducati hi ha tanta gent, és que clar, l'any passat esperava més Àlex Márquez, però, bueno, està clar que... Què veurem dels Márquez? Ara vaig a això, però Bagnaia el que veig és que és com Verstappen, ja vas amb aquella motivació, ja vas amb el ritme de campió i quan vas així confiat és tot molt més fàcil, no? Sobretot després de la caiguda de Barcelona, penso que tenim un Bagnaia molt més mental, molt més matemàtic, i això és molt difícil. El que ha de fer el canvi mental és Jorge Martín, si vol estar al nivell de Bagnaia, perquè Bagnaia ara
et guanya en pista amb la calculadora, i què és el que feia Costa, per cert, a Moto3 i a Moto2. Veurem. I tema Márquez. Els Márquez a Gresini amb una moto de l'any 23, no de l'any 24. Marc Márquez es treu les pilotes fora, però Àlex Márquez diu és que és Marc Márquez, vull dir, mai saps. Sincerament, és que és una mica com Alonso, no? Que és com, bueno, mai se sap, no? O Hamilton, no? Inclús, que mai se sap, no? Sempre ens acaben sorprenent. Jo crec que ens sorprendrà, o almenys, si no, perquè s'ha canviat. A més, té el contracte d'un any. Això vol dir que d'aquí uns mesos tornarem a parlar de contractes i de Marc Márquez i de l'any que ve i de què farà i de que si Honda va bé o no va bé o que si... No ho sé, no ho sé. Vull dir, en té Marc Márquez que no sé on el té, no sé què esperar d'ell. Què en penses tu? Jo... Sincerament, és que crec que és un pilot que sempre sorprèn a bé. I ell ha estat llegint moltes declaracions, de baixar una mica expectatives, de baixar una mica el suflé, no? Per dir-ho així. I, sincerament, és que no descartaria pas que el veiem al podi en aquesta primera cursa de l'any. O sigui, Ostres, és jo algo... ho veig complicat, Jo no ho veig tan complicat. No, Que li costa molt, Qatar. no parlant, això és cert, però penso que hi ha una part de motivació molt gran de voler tornar. Aquest pilot pensa que es mou, jo crec que es mou molt, com dir-ho, Vol guanyar. per energia. És això, és per motivacions. I ara mateix jo crec que està en el punt més motivat possiblement inclús de la seva carrera, perquè ve d'uns anys tan dolents, amb tanta mala sort de les lesions, amb les ondes que no funcionaven, i ara veu que té una moto que, òbviament, costarà domar, òbviament s'haurà d'adaptar, però que estic 100% segur que cada cap de setmana la intentarà portar al límit, i si no es cau, i si no se'n va al terra, el tindrem a la lluita. És Marc Márquez. Sí, és això. Anirà al límit sempre. I és molt optimista parlar de campionat, com deia ell, sí, òbviament, perquè segurament tindràs un Bagnaia i un Martín que tenen la moto de 2024, que són molt regulars, però jo crec que hi haurà actuacions d'aquestes d'aixecar-nos, treure's el barret i dir, escolta, estic 100% segur d'això. Bueno, mentre ens estàvem parlant de motos, Adrià, tens un top 3 per Aràbia Saudí? Va, digue'm. Quin és el teu pronòstic d'aquesta cap de setmana? Tercer fico a Leclerc, Vale. segon a Pérez i primer a Verstappen. Avui vas a lo segur, sembla? Bueno, sí. Es vol avançar-me en el pronòstic. Eric, tenim alguna cosa? És que sincerament no hi he volgut ni pensar, Bueno, no, clar, posarem... Ostres, és que no sé qui posar ni tercer ja directament. Bueno, va, tiro jo. Tira tu. Va, doncs jo tiro Van Pérez primer, Verstappen segon i tercer Lando Norris. Tercer Russell, segon Pérez, primer Verstappen. Bueno. Ja no vull jugar... Jo estic jugant la carta del McLaren i no em surt mai, No, a veure si la carta del Russell... La qüestió és que Sainz ha fet podi i no l'hem ficat. Vull dir, confiem poc en Sainz, veig aquí. Jo confio poc en Ferrari. Sí, correcte, jo també, de moment. A MotoGP, Adrià, t'atreveixes a fer MotoGP? Un pronòstic? El que volia dir, Arnau, primer, és que, o sigui, no fico a Carlos perquè primer voldria veure en igualtat de condicions com veiem com es comporten Leclerc i Sainz en pista i ja després fer... Perquè, clar, l'únic que tenim és una cursa on Carlos ha fet podi però amb tots els problemes de Leclerc. Llavors, si Leclerc hagués estat en igualtat de condicions, per dir-ho així, no sé el que hauria passat. Bueno, veurem aquesta setmana. A MotoGP t'atreveixes a dir algun o no? Feu i ja després jo m'ho penso i dic alguna cosa. Eric, va, tens un top 3 a MotoGP, que ja sé que és impossible, però tens un top 3. Difícil, MotoGP. Tema apostes, no m'atreviria a posar ni un euro a MotoGP. Bueno, aquí no perdem cap euro. Va, tiro jo primer. No. Tiro jo primer. Jo dic que Martín guanya la cursa.
seguit de Bezzecchi i Àlex Márquez. Va. Jo vaig una mica a lo segur i una mica arriscat. Vale. Posaré tercer Marc Márquez, segon Bagnaia, primer Martín. Vale. Adrià, va, fes un popurri, que encara acertaràs. No, és que de lo poc que conec i de lo que anava a dir, l'Eric ha dit el que jo anava a dir. Doncs vinga, repetim, copiem l'estratègia. Vale. Va, Tercer- Martín, no? Tercer Márquez, segon Martín i primer Bagnaia. Ah, no, Ah, no. ho has dit L'Eric ho segon ha dit al revés, Tu Bagnaia primer, Digues així que acertaràs. Va, pues jo em quedo amb això, va. Vinga, va. Pues el que està clar és que jo no he ficat el Bagnaia. A veure, jo me les vaig a jugar forta, aquest cop. És que és MotoGP. Mai se Ja sap. saps. Mai saps. Ràpidament, perquè ens queden 3 minuts, què espereu del Gran Premi d'Aràbia Saudí? Què creieu que ens sorprendrà, Eric? Què ens sorprendrà? Adrià, a veure, ho tens més clar o no? No, jo et sabria dir i penso un Pérez al parlar d'Aràbia Saudí perquè porta 2 anys molt competitiu. Si bé penso que bueno, és una incògnita saber el Pérez, si en podem esperar molt d'ell. I després, bueno, penso que Mercedes Ferrari estava així, podria arribar a esperar un Mercedes fort i sobretot aquesta classe mitja que parlàvem. I jo crec que no serà igual que a Bahrein, que hi haurà canvis. Adrià. Home, a mi m'agradaria, per lo que jo esperava, el CRB una mica més fort, que jo penso que, no sé, després de la primera cursa, com ha dit l'Eric, poden canviar coses i jo vull esperar que donaran més, no, del que han donat a Bahrein i també doncs, intentar veure si Aston Martin pot ser una mica més competitiu, sobretot a la cursa, i intentar estar una mica més a prop de McLaren i Mercedes, no? Que jo també crec que jo penso que també milloraran, no? I que podran estar almenys ser una mica més competitius, no? I lluitar, no lluitar amb Ferrari, no? Però anar donant passos endavant, no? Que, com ha dit l'Eric fa una estona, sí que en alguns moments se'ls va veure mals conductes, sobretot Russell, que també va tenir dificultats al final de la cursa. Doncs jo crec que ens sorprendrà malament un nou duel a matar d'Alpine. Per variar, jo penso. És que ho estic veient. Doncs, en fi, no acabarà bé. Aquest cap de setmana, Fórmula Ràpida, estem a Montmeló. Fórmula Winter Series, estarem allà amb l'equip valencià Tecnicar i a més cobrint a tots els campionats que hi ha, des del GT4, el GT, el Prototype. També estarem campionat valencià de kàrting amb Motorland Aragó, que és complicat d'anar-hi, Déu-n'hi-do. I tindrem la preparatòria del europeu de kàrting, que és a València. Per tant, països catalans a tope aquesta setmana a Fórmula Ràpida, no la fem cap a millor. Però la setmana que ve... recordeu, carrera aquesta setmana de dijous. O sigui, el cap de setmana va de dijous a dissabte, de Fórmula 1. El de motos no. Per tant, ens trobem la setmana que ve per parlar, no sé com ho farem, però de motos, de Fórmula 1, de Fórmula 1 Academy, de Fórmula 2, bueno, no ho sé, ja trobarem espai a una altra dimensió. Eric, Adrià, moltes gràcies per acompanyar-nos. Ens veiem la setmana que ve. Un plaer. Vinga. I nosaltres seguim vivint pel motor i seguim a Fórmula Ràpida. Estigueu pendents a les nostres xarxes socials. Ens veiem la setmana que ve.